Les mascaretes tornen a ser obligatòries. Ho seran únicament als centres de salut davant l'augment de virus respiratoris. És la mesura que pren la Conselleria de Salut. Bon vespre. Això vol dir, per tant, que torna al nostre imaginari una imatge Betty Doñate ben coneguda. Així és. Els casos de grip, de bronquiolitis i també de coronavirus han començat a disparar-se els últims dies i això ha fet que el govern català hagi decidit que des d'aquest dilluns sigui obligatòria la mascareta a CAPs, CUAPs, hospitals i centres sociosanitaris. Gràcies, Betty. D'aquí uns moments tornem, però l'actualitat també passa per aquest primer dia de rebaixes que començava tot just després de Reis. Per tant, aquest mateix diumenge, Laura Cera. Sí que ha estat, Francesc, molt suau. De fet, hi ha hagut poca afluència de gent pels carrers de la ciutat i fins i tot alguns comerços han decidit no obrir en aquest primer dia. De fet, el període de vacances, de rebaixes, volíem dir, està liberalitzat des de fa uns anys i això fa que el dia 7 de gener perdi una mica de força com a primer dia d'aquest període de descomptes. Ara bé, els comerciants que han decidit obrir persianes aquest primer diumenge festiu de 2024 que podien aixecar-les, estan contents. De seguida us expliquem més coses. De seguida tornem, Laura. Són dos dels punts de connexió d'avui, d'aquest Mataró al dia, però tenim d'altres qüestions. La pluja no impedeix que la cavalcada surti als carrers de Mataró, tot i que, això sí, en deslueix la seva presència. Coco, Jane Davis i Dani Nello toquen amb la Big Band Jazz Maresme per començar l'any. Omplen el Teatre Monumental. El 2024 no comença bé pel bàsquet mataroní. 3 derrotes a 4 partits que deixen tocats els equips. Els casos per respiracions respiratòries agudes han pujat moltíssim aquests dies de festes i és que d'entre el Departament de Salut, entre Nadal i el Cap d'Any, han detectat més de 66.000 casos entre Covid-19, bronquiolitis o també la grip. És per aquesta raó que s'ha decidit que torni la mascareta als centres sanitaris i sociosanitaris. Però qui ens en pot donar més detalls són les nostres companyes Lia Costa i Betty Doñate. Betty, unes xifres que han obligat a prendre aquesta mesura. Vespre, sí, i a més la problemàtica que s'està donant més és la de la grip. De fet, representa gairebé la meitat d'aquests casos de virus infecciosos respiratoris. Representa ara mateix el 45,2% d'aquest total. Està augmentant molt el nombre de contagis de grip, també el de bronquiolitis, en especial entre els menors de 4 anys, i ara també els casos de Covid-19, tot i que les xifres es mantenen estables.
Tot i així, els casos de coronavirus estan notant a les sales d'espera de COAPs com aquest en el que som ara, però també als hospitals. Segons dades de Salut, ara mateix hi ha més de 700 persones ingressades a hospitals catalans, en total 744, i d'aquestes, a dia d'avui, hi ha una vintena que estan ingressades a la UCI. I per això, i per evitar que es produeixin nous contagis, perquè es preveu que el pic de contagi serà la setmana vinent, des del govern català s'ha decidit que des d'aquest dilluns sigui obligatori una altra vegada la mascareta a CAPs, a COAPs, a hospitals i a centres sociosanitaris. Al moment les residències i les farmàcies se'n lliuren d'aquesta mesura. Aquesta mesura, la de la mascareta, ja doncs, és coneguda per tots, la vam tenir molt a prop durant la pandèmia, hem preguntat als usuaris què en pensen de recuperar-la i això és el que ens han dit. Bueno, pues si és un mètode de prevenció no ho veig malament. Són llocs on hi ha més contagis i bueno, ho veig bé. Bien, no lo veo mal. Si uno que viene aquí, si se encuentra mal, normal que se la lleve puesta. Matemático. Una tontería, porque creo que no nos sirve de nada cuando luego vamos al centro comercial o vamos por la calle sin ella. Entonces, para mí es una tontería. Des de Salut, el que també s'ha dit és que cal que no només la gent més gran es vacuni tant de la grip com de la Covid-19 per evitar doncs, aquest augment de contagis. A tot plegat, què hi diuen els metges, Beti? Doncs el Sindicat de Metges de Catalunya s'ha pronunciat aquest mateix dilluns. Hi ha hagut una reunió interterritorial precisament a Madrid per parlar de com s'hauria d'aplicar també la mascareta, els criteris a seguir. I sí que el que consideren des d'aquest sindicat, almenys el secretari general de Metges de Catalunya, Xavier Lleonart, ha dit que caldria que portessin la mascareta totes aquelles persones que tinguin símptomes de patir tant grip com coronavirus, no només no? aquelles que ja tinguin el diagnòstic segur o que hagin d'accedir a centres de salut, sinó aquelles que ja tinguin els símptomes. I també el que ha explicat a la xarxa aquest mateix dilluns és que estan patint centres de salut com el seu, en el qual ell treballa, situacions de col·lapse, es va patir sobretot a finals d'any i per això tota mesura que es prengui aquests dies per poder evitar més contagis serà benvinguda. Una persona amb simptomatologia respiratòria no només contagia l'hospital o el centre d'atenció primària, contagia el metro, contagia l'autobús, contagia en una sala de concerts. És evident que hi ha llocs on hi ha més sensibilitat, com pot ser el centre de salut, però el criteri hauria de ser la presència o no de clínica respiratòria. El dia 30 i 31 de desembre, aquest centre va patir col·lapse. Col·lapse perquè hi havia gent que trigava 8 i 10 hores en ser ateses, hi havia ambulàncies que trigaven 6 i 8 hores en descarregar pacients, i si això no es col·lapsa, que vingui Déu i ho veig. Tota aquella mesura que alleugi la feina del dia a dia dels nostres companys, sobretot d'atenció primària, que com és l'omplir gent que ha de demanar visita per només omplir un paper conforme té un quadre viral respiratori que fins i tot no li cal ni atenció mèdica, però necessita el justificant per poder no anar a la feina, doncs si aquesta feina se li manlleva al metge de família, evidentment tindrà més temps per tractar gent que sí que ho necessita. En aquest sentit, Xavier Lleonart feia referència a una mesura que vol aplicar al Ministeri de Sanitat. El que volen és que les persones que tinguin aquests símptomes i que ja pateixin, sàpiguen que tenen doncs, grip o coronavirus, que puguin presentar la baixa a la feina. Seria una mena de declaració responsable, com una mena d'autojustificant per poder faltar a la feina els primers 3 dies. Però això no té ni data ni calendari. Veurem com avança doncs, aquests casos després de les festes i, per tant, d'aquesta aglomeració que hi ha hagut de trobades i de reunions familiars. Gràcies.
Inici suau de la campanya de rebaixes que començava el dia després de Reis, per tant, aquest mateix diumenge. Els comerciants, de fet, no tots van obrir, només ho van fer part d'ells, i els que ho van fer doncs, asseguren això, doncs, que ha estat un inici, si més no, doncs, prou tranquil. Però qui en té més informació i qui ens en pot aportar tots els detalls són els nostres companys Pere González i Laura Cera. Laura, sembla ser que aquest diumenge no va tenir els nervis i les pressions dels últims dies, que hi ha hagut bastanta més feina. Exacte, Francesc. De fet, segur que els que estan més alerta sempre ja fa dies, inclús setmanes, que veuen alguns cartells de rebaixes als aparadors de les botigues de la ciutat. Aquest diumenge, dia 7, és el que històricament s'ha pogut obrir com a primer dia del període de descomptes d'hivern, però això ha perdut força amb els anys. En concret, es va començar a liberalitzar el període de rebaixes d'hivern. Això què vol dir? Doncs que ja no hi ha uns límits posats i, per tant, les rebaixes i els descomptes s'estenen al llarg del calendari, al llarg de l'any, i per tant els períodes no queden tan delimitats com ho estaven abans. Tot i així, alguns comerços sí que han optat per obrir aquest diumenge, 7 de gener, el dia després de Reis. L'afluència és cert que, per exemple, als carrers del centre de la ciutat no ha estat especialment massiva, però sí que els comerciants que han decidit aixecar la persiana estan contents i satisfets de com ha anat aquest primer dia, entre cometes, de rebaixes, tot i que el període ja hagués començat en molts casos anteriorment. Un període que ha començat especialment bé per a aquells que han preferit no trigar gaire a fer canvis d'alguns regals en què els Reis potser no han acabat d'encertar, de talla, de color, de gust, fins i tot. I, per tant, n'hi ha que han aprofitat per sortir aquest diumenge pensant que trobarien moltíssima gent a les botigues i no ha estat així. Han pogut passejar ben tranquils. Nosaltres, a TV Mataró, també hem volgut sortir per preguntar als mataronins i mataronines si aprofiten aquests períodes de rebaixes. La meva sorpresa és que hi ha moltes botigues que estan tancades. Jo he anat a veure uns coixins per la terrassa i algunes cosetes per la terrassa i sí que he aprofitat perquè estaven molt bé, molt rebaixades, la veritat. I això, poca gent es podria comprar molt bé. No hi havia massa gent ni al carrer ni a les botigues. Compres quan veus alguna cosa que t'agrada, compres encara que no siguin rebaixes. Jo no espero les rebaixes per comprar res. Compro i si per les rebaixes trobo alguna que m'interessa, doncs la compro, però si no, no. No, de rebaixes no, canvis de Reis, de coses que no anaven bé, i fer una volta perquè és diumenge i acabar d'aprofitar el poc que queda abans de tornar a la normalitat. Home, quan convé sí, però no especialment, no esperem les rebaixes per fer compres. Sí, i més en aquests moments en el que vivim, que tot està pujant de preu d'una manera brutal i amb nens tot costa molt. Sí, s'ha d'aprofitar les rebaixes, total. Ja ho veieu, gent que les aprofita, gent que només aprofita per tafanejar. I què diuen els comerciants? Doncs els que han obert aquest diumenge estan satisfets, estan prou contents de com ha anat, però això sí, esperen que els propers dies, aquesta setmana en concret, la cosa vagi en augment d'unes rebaixes que s'allargaran en principi fins a finals de febrer. El ser diumenge pensàvem també que com fa fred amb el temps, bueno, ens esperàvem que no hi haguessi feina, la veritat, però ara que hem començat a les 11 i ha sigut no parar. Avui, bueno, hem estat estones. També hem anat tinguent feineta, vull dir, hem anat vinguent gent, sense ser un lleno total, però també hi ha canvis i, bueno, anem fent, tampoc ens queixem. Doncs a l'inici d'avui no m'ha semblat malament, ha hagut bastant personal. Sí que és cert que a primera hora del matí corria molta gent per fer canvis i devolucions, que això ja era d'esperar, cada any ens passa, però t'hauria de dir que la resta del matí estic bastant contenta, m'ha anat molt bé. Primer de tot hi ha hagut moltes devolucions i canvis, perquè la setmana passada també va haver molta feina amb el tema de regals, Reis, Nadal, i també a la vegada estan aprofitant bastant el que són les rebaixes. Ha voltat gent per aquí, la gent ha aprofitat també per fer aquests canvis, i a més també s'han endut alguna cosa de més. Una mica de tot, penso que hi ha canvis de gent que ja necessiten el canvi i la talla, i també algú doncs, que ja sap que són rebaixes, i sobretot pues, els abrics, que són prendes atractives perquè tenen el preu més aixecat, i clar, quan fas un descompte, doncs si estàs fent un 20, un 30, doncs clar, es nota molt en el preu. Primers dies doncs, en marxa, veurem si aquests propers dies tenim una mica més la cosa que aquest primer dia de rebaixes. Laura.
la pluja va ser la protagonista per activa i per passiva de la cavalcada de Reis. Tothom en va estar pendent des de primera hora del matí. Entre les 5-6 de la tarda sembla que es podria allargar un palet, es podria retrasar una mica, però bàsicament a aquesta hora, que es coincideix justament amb totes les cavalcades a tots els municipis del Maresme, és quan tenim la màxima possibilitat de precipitació. Així arrencava el matí del dia 5, amb la vista posada al cel. El mar no era una catifa plana. Oh, ostres, ara això es mou molt, eh? Però respectava l'arribada de Ses Majestats. Serà que la pluja era un regal que ens portaven. Que us portem una mica de pluja. Us portem una mica de pluja. Sí, una mica de pluja ens diuen. Durant l'arribada al port, els núvols van resistir les seves precipitacions, fins just acabat els parlaments. I mentre segueix plovent aquí a l'esplanada del port de Mataró, ja no queda cap dels milers d'assistents que han pogut veure de primera mà l'arribada dels tres Reis Mags. Això va fer que es decidís que només sortiria la carrossa d'en Tempus i la dels Reis per evitar mals majors. A primera hora de la tarda, ja de nou sense aigua pel mig, els paraigües tornaven a sortir al carrer preventivament. Importantíssim que us abrigueu bé i que agafeu paraigua per si de cas. Nosaltres el que fem és tenir paraigües a la mà per si de cas acaba plovent, com ara comentava la Laura. Les dues primeres hores van transcorrer ben seques, però pels vols de les 7, just passant per plaça Granollers, comencen a obrir-se els primers paraigües, i és que tal com havia pronosticat el meteoròleg del Consell Comarcal del Maresme, en Quim Serra, tot just ara comencen a caure 4 gotes ja. Però grans mals, grans solucions. I tenim gent previsora, com esteu? Amb paraigua ben equipat? Sí, bueno, ja prevíem que podia ploure i millor prevenir. A partir d'aquest moment va ser una estira i arronsa constant entre la pluja i la cavalcada. Ara parava de ploure, ara tornava a fer-ho. Arribats a plaça Santana, la pluja va arribar per quedar-se fins al final i per caure amb més ganes que abans. Està plovent, no ho fa amb intensitat, però sí ara amb regularitat. Però ja era massa tard per troncar la nit de Reis, que va prosseguir sense incidències ni modificacions. L'aigua no va diluir ni la presència ni la il·lusió que es va concentrar darrere l'Ajuntament. Una nit tan màgica com ho és sempre. I just després dels discursos de Ses Majestats, va ser el torn dels Reis al plató, que va convertir el Saló de Sessions un any més en un plató de televisió. El programa El Reis del Plató ha tornat a protagonitzar la nit de Reis a TV Mataró un cop acabada la cavalcada. Una nit que va ser de tot menys tranquil·la. En Tempus i en Tic Tac van tornar a fer de les seves. Tempus, no la clau. Tempus, sí. No fotis. Bé, és que... Jo li he donat la clau a en Tic Tac perquè la guardés. Sí. Jo he agafat la clau, eh? L'he agafat, l'he posat en lloc i en aquell lloc no sé on és. Tempus! La nit de Reis està en perill! Has de trobar la clau! Ai. Agafa les claus i vés al magatzem on hi ha les carrosses i busca-les allà. I és que sense la clau màgica que atura el temps, Ses Majestats, els Reis d'Orient, no haguessin pogut entrar a casa de tots els mataronins i mataronines. Per sort, la van recuperar. A vegades m'asseca a pensar i les solucions es presenten soles. Tempus. Què? Tempus, no et moguis. Què? Però... Què? Crec... Què? Que... Què? Hem trobat la clau! La clau, Tic Tac! Corre, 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 hem de marxar, hem de marxar. Hem de trucar amb el Tazà, corre, corre! Sí, ràpid, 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 ràpid. Però el patiment no va acabar aquí. Quan menys ens ho esperàvem... És que no, però un moment, no ho veus? Ai, ara... Estem bé, estem bé, estem bé, eh? Estem bé, estem perfectes. La clau també està bé. La clau està estupenda. Com sortim d'aquí ara? I sort en van tenir dels bombers. Ei, accident de trànsit, just aquí, a davant del parc. Gràcies, bombers, salvarem la nit de Reis, tots plegats, moltes gràcies. Està clar que en Tempus i en Tic Tac han après la lliçó. Hem fet una cosa que no s'ha de fer. Hem tret el mòbil i com que jo no m'aclarava amb el mòbil, l'he passat en Tic Tac, que estava conduint en aquell moment. Melcio, Gaspar i Baltasar van poder contestar les preguntes dels més petits de casa. Nenes i nens, només tenim una de resposta. I tot plegat, els Reis són màgics. Ah, la màgia. El regal més important són els sacs d'amor que portem des de l'Orient i que no trobareu a cap botiga ni surten a cap catàleg de joguines.
Aprofiteu aquests sacs d'amor per estimar molt fort. Estimeu, estimeu i estimeu. I sí, finalment, i contra tot pronòstic, la nit de Reis es va poder celebrar amb normalitat. Teniu la clau, però encara falta l'últim pas de tots, que és arribar a l'Ajuntament on hi teniu el seu espai Baltasar. Com ho fareu si no teniu cotxe? Que ens faríem un favoret. I tant que sí, tempos. Anem cap al camió. Cap al camió! Engeguem els motors, encerem els llums. Amunt les sirenes, cap a l'Ajuntament! Aquí tenim la clau, ben recuperada. Va néixer. Oh, sí. Ja està. Tots els bombers. Oi, si ens han ajudat molt. Bueno, tempos, tenim molta pressa. Agafeu la clau i vés a aturar el temps. I nosaltres comencem a passar, que hem de repartir tots els regals. Quins nervis, tu! Vinga, som-hi! Mentre estan aquestes festes, han caigut alguns premis importants de Loteria Mataró. Per Reis, de fet, el número premiat ha estat el 94.974. Ara sí, un primer premi, de fet, que ha venut un dècim a l'administració del número 60 de la Ronda Odonell. Una clienta habitual i veïna del barri ha estat la guanyadora del primer premi del nen que ha venut l'administració de la Ronda Odonell número 60. Discretament ha entrat aquest matí a l'estanc, on també es ven loteria, per comunicar que era la propietària de l'únic dècim d'aquest primer premi que s'ha venut a l'administració. Amb 200.000 euros més a la butxaca, la guanyadora ha volgut expressar al propietari de l'establiment que la mare d'ell, a qui havia conegut abans de morir, li havia dit que seria afortunada en algun sorteig. Precisament, aquesta premonició la va portar a l'administració de la Ronda Odonell a comprar el dècim aquest dia 5 de gener. El número premiat, el 94.974, conté les xifres preferides de la guanyadora. Este número lo cogí porque este número me gusta mucho, porque 4 más 4 es el 8 y el 7 y 9, 7, 8, 9, por eso le cogí. Pero el número no es una importancia para mí. La tienda de lotería es súper importante para mí porque esta tienda me ha traído súper suerte, no por la tienda de lotería, porque la mamá de la lotería siempre venía a comprar en mi tienda y yo lo quería muchísimo. Y sus hijos nunca hemos tenido un contacto para hablar entre nosotros, pero después de su mamá, cuando he contado que soy muy amable con él, su mamá, pues hemos empezado a hablar y tenido buena relación con su hijo. Este es que su madre desde su cielo me ha hecho que yo esté feliz en esta vida, porque ella lo sabe que yo lo cuidaba súper bien, y este es todo por su madre. De momento no le ha pensado nada, pero intentaré apoyar a todas las gentes que puedo, lo que tienen necesidades, porque yo soy una mujer para trabajar y cuidar mi familia, y bastante el Dios me ha dado la fuerza para trabajar en mi misma cuenta. Yo intentaré cuidar los clientes lo que necesitan. El propietari de l'administració de la Ronda Odonell 60 s'ha mostrat satisfet d'haver pogut repartir aquest dècim a una veïna i clienta habitual. Ha detallat que és un número de que no disposaven, però que va ser una sol·licitud específica de la clienta i li van poder imprimir en aquell moment. Un dècim del primer premi, que són 200.000 euros el premi. Probablement fos un número automàtic, que la terminal emet números, tu dius un qualsevol i te'l dona a l'atzar. Sempre prefereixes que li toqui algú que li va bé que un que no ho necessita, no? El primer premi també ha tocat a una desena de localitats més de Catalunya, entre elles l'administració número 1 de Montgat, el número 57.033, va donar també el tercer premi, una administració que n'ha donat el primer i aquest últim tercer. Recordem també que el sorteig de Nadal va tocar aquí a Mataró, a les administracions de Cirera Molins i també de Cerdanyola, així com a Pineda de Mar, perquè fa a la comarca del Maresme. El balanç de la nit de Reis al Maresme ha registrat 2 ferits amb arma blanca i 2 accidents. D'una banda, una baralla al carrer del Parc, que va acabar amb 2 menors ferits. Encara a Mataró, 2 cotxes van topar frontalment i, finalment, a Vilassar de Mar, un vehicle es va encastar al mur d'una casa situada a la Nacional 2.
Aquest és el carrer on divendres, coincidint amb la nit de Reis, s'hi va produir un incident on s'hi van veure involucrades diverses persones. Va ser cap a un quart de 10 de la nit quan agents de la policia local i dels Mossos d'Esquadra es van desplaçar fins al carrer del Parc, al voltant del número 27, per atendre dues persones que havien estat agredides amb arma blanca. Es tractaria de dos menors, els quals van ser atesos pel SEM i quan ja es trobaven fora de perill, van ser traslladats amb ambulància a l'Hospital de Mataró. A hores d'ara, els Mossos d'Esquadra tenen oberta una investigació. A banda de l'incident del carrer del Parc, cap a un quart de 8 de la tarda, al quilòmetre 649 de la carretera N2, encara al terme municipal de Mataró, dos cotxes van topar frontalment. En un dels dos vehicles hi viatjaven dos adults i dos infants de 4 i 2 anys. A l'altre, un adult i un menor de 12. Tots van haver de ser traslladats a un centre hospitalari. Finalment, i ja cap a un quart de 3 de la matinada, un cotxe va sortir de l'N2 al seu pas per Vilassar de Mar i es va encastar contra el mur d'una casa a la rotonda que uneix la localitat amb Cabrera de Mar. Arran de l'accident, la conductora va quedar atrapada dins del vehicle. Fins a 3 dotacions dels bombers van haver d'intervenir per treure-la. Mor una persona en l'incendi d'un pis a Calella aquesta matinada. El foc ha tingut lloc en un bloc de pisos situat a l'avinguda de Vallreure, del municipi maresmenc, i a banda de la víctima mortal, tres persones més han hagut de ser evacuades per en estat, això sí, menys greu, a l'Hospital de Calella. Un succés que ja s'ha produït quan fa tot just un mes que ja va cremar un habitatge de la zona. En aquell cas, no es van haver de lamentar víctimes mortals. L'alcalde de Calella, preguntat per la possible relació entre els dos successos, ha assegurat a Ràdio Televisió de Calella que les circumstàncies són diferents, però que una de les persones investigades pels fets del desembre vivia en l'habitatge incendiat aquesta passada matinada. Des del cos de Mossos d'Esquadra, però, no volen relacionar els dos fets. Avui a la secció Economia de Quilòmetre Zero entrem a Milola. L'empresa situada al polígon de Mata Rocafonda fabrica galetes sense gluten i exporta aquests dolços a països com França, Alemanya, Anglaterra, els Emirats Àrabs o els Estats Units. Milola, que ja ha superat la barrera del milió de cookies elaborades, anuncia que està preparada per créixer més, obrir-se a nous mercats internacionals i ampliar l'actual catàleg de productes. Hi ha qui recomana començar el dia esmorzant alguna cosa dolça, que sigui capaç d'activar la serotonina, la famosa hormona de la felicitat. Les galetes Milola inclou entre els seus ingredients aquest pessic de felicitat, una empresa mataronina que va néixer de la necessitat de trobar l'alegria d'aquest petit plaer de la vida, que és la gastronomia, després que els metges diagnostiquessin a la fundadora, Manuela García, que era intolerant al gluten. Jo havia patit problemes crònics de salut tota la meva vida. Un metge va treure de la meva dieta la tira d'ingredients, entre ells el gluten, els làctics, el sucre refinat i més coses. La meva salut va millorar de seguida, però la meva vida va perdre alegria, bàsicament. No trobava res per menjar que fos bo, que realment jo pogués gaudir de la vida com ho havia fet fins llavors. L'origen d'aquest negoci de caràcter familiar, situat ara al polígon industrial de Mata Rocafonda, es troba a la pastisseria que van obrir al carrer Bonaire de Mataró, ara fa gairebé 15 anys, en plena crisi econòmica, quan tot just es començava a parlar de productes sense gluten. A la botiga del centre comença a haver-hi un peregrinatge de gent cada cap de setmana, no només de Barcelona i de tot el Maresme, sinó de la resta del país, de parts de diferents parts d'Espanya, de Balears. La gent ve només per poder seure a una taula, tota la família, i menjar tots. I comencem a tenir comandes de tot arreu i tenim un obrador mínim, molt petitó, i nosaltres realment no podem donar resposta a aquesta demanda. Sense perdre l'essència artesanal i la recepta original, la marca continua elaborant les galetes igual que ho feien en aquest petit obrador situat al centre de la capital del Maresme, amb cereals integrals, amb fruita, verdura
oli de coco i sense sucres refinats o làctics. Una manera de fer que ja els ha portat a superar el milió de galetes fabricades. Els sabors són la galeta de tota la vida, que és d'avellanes amb xips de xocolata, que és la primera, realment va ser aquella amb la que jo volia una versió adulta de la galeta de la infància de tota la vida, que era plaer absolut. Llavors tenim una de doble xocolata amb avellanes, que és vegana, per la gent que no pot menjar ou. Després tenim pastanaga amb espècies, que és molt internacional. Tenim una d'ametlla, taronja i cardamomo, que parla molt de la història de la península Amèrica, de la península Ibèrica i de la barreja de cultures que hem tingut aquí. Tenim una de llimona i chia, que a les dones li encanta, per, no sé, jo crec que és com la més saludable de totes. I després tenim una que és com un porridge fet galeta, que és de cibada, gerds i llima. Milola exporta el 10% de la producció i ho fa a països com França, Alemanya, Anglaterra, els Emirats Àrabs o els Estats Units. Actualment, els 1.000 metres quadrats de la fàbrica mataronina està produint el 20% de la seva capacitat i, per tant, el marge de creixement és ampli. Per aquest motiu, els plans de treball a curt i mitjà termini passen per posicionar els productes de Milola a nous mercats tant nacionals com internacionals, però també per ampliar el catàleg actual i afegir-hi també pastissos, magdalenes, brownies o pa. La Big Band Jazz Maresme ha començat l'any amb un concert ple de música negra, soul i rhythm and blues al Teatre Monumental. Ho feia diumenge a la tarda, un espectacle ple d'energia que a més ha protagonitzat Coco Jane Davis, acompanyada del saxo inconfusible de Danny Nello. Un any més, la Big Band Jazz Maresme actua al Teatre Monumental durant les festes de Nadal. Aquest any, però, ho ha fet acompanyada de dos grans referents. D'una banda, ha amenitzat l'espectacle una de les millors veus del soul en el panorama català, la cantant de The Excitement, Coco Jane Davis. I d'altra banda, l'acompanya el saxofonista Danny Nello, qui s'ha mostrat molt a favor de la idea. Crec que és una iniciativa fantàstica per aquestes dates. No solament per aquestes dates, jo crec que en Gerard Nieto ho ha fet ja. Bueno, Libó i tota la colla han fet una feina fantàstica. Portar una big band d'aquestes característiques no és una cosa fàcil, no és una cosa habitualment rentable i és una cosa que és una empresa, com si diguéssim, que mereix molt d'esforç i molta vocació, molta dedicació, i crec que són iniciatives com aquestes les que fan que la música sigui una cosa popular per tots els públics, perquè sigui transversal. Nello ha remarcat que considera tot un honor que una banda com la Big Band Jazz Maresme vulgui comptar amb ell per l'espectacle i declara que se sent lluat per aquesta invitació. Va, per mi és un honor sempre fer aquestes col·laboracions. T'afalaguen, no? Com si diguéssim, perquè una big band amb uns músics extraordinaris, no? Uns músics de llarguíssima trajectòria, i que et posin allà al capdavant, doncs és fantàstic, per mi és un honor. I a part, bueno, vull dir, no solament es toquen músics, també es toquen persones, i són una colla humana fantàstica, fantàstica. El concert de la Big Band Jazz i els seus dos convidats va omplir de gom a gom les butaques del Teatre Monumental i va oferir al públic una experiència plena de soul i rhythm and blues.
El 2024 no ha portat massa somriures a l'esport mataroní, si més no, en aquesta primera jornada, la jornada de Reis. Oriol, el debat, comencem parlant del partit que vèiem justament ahir per TV Mataró, aquest Salou Mataró, Uniesportiva Mataró, que no aportava doncs, victòria, si més no, pel conjunt unionista. Partit complicat a l'Alep Plata per l'OMS Unió Esportiva Mataró. Ara ho deies, un partit que es va poder seguir per televisió de Mataró gràcies a la xarxa. Un desplaçament a Salou davant d'un dels equips potents de la categoria que amb una allau de triples combinat amb una falta d'intensitat i encert, com són habituals en l'equip entrenat per Charlie Giral, els va condemnar a la derrota. Resultat final, 84-63. Un parcial inicial de 0-5 va ser un miratge respecte del que va viure l'OMS Unió Esportiva Mataró en el seu desplaçament a Salou. Una allau de triples del conjunt local, un dels equips més sòlids aquest any a la categoria, van fer impossible qualsevol intent unionista per acostar-se al marcador. Ja a la mitja part el desavantatge era clar, 41-29, i la màxima diferència en el partit a favor dels de Tarragona va ser de fins a 20 punts en el tercer quart. El jugador més destacat dels mataronins, Jordi Joanola, creu que l'equip no ha estat prou encertat en defensa, facilitant massa llançaments i guanyant menys rebots de l'habitual. El problema principal ha sigut en defensa. No ens han deixat córrer, que ens agrada molt a nosaltres, i ells han tingut molt encert, sobretot de línia 3, i han aconseguit trencar el partit. Joanola va acabar el partit amb 24 punts i 23 de valoració. Els millors números del partit, però, han estat per un dels valors de l'OCA Club Bàsquet Salou, Pablo Asso, amb 20 punts, 4 de triple i 8 rebots. L'entrenador unionista Charlie Giral ha trobat a faltar la intensitat d'altres dies i l'encert des de la línia de 3 punts. S'ha faltat aquesta intensitat que no hem tingut altres dies, hem tingut i avui no. Ens ha faltat també aquest petit de sort que a vegades falta, doncs, bueno, que nosaltres apostem molt pel tir de 3 i no hem ficat cap i hem estat molt malament de fora. També Salou ha fet molt bé per aconseguir això i ens ha faltat una mica de tot. L'OMS Unió Esportiva Mataró es manté a la novena plaça a l'Alep Plata. Més a prop, de fet, a Mataró es jugaven dos partits a l'Eusebi Millán, masculí i femení del Buet. El femení, el Talenom, perdia a casa contra el Leganés. Sí, mala peça al Taler en aquest partit de tornada d'any. Acumula una altra derrota l'equip entrenat per Enric Cervera. Una derrota, a més, avoltada, dolorosa, contra el conjunt de Madrid, que les manté a la cua de la classificació de Lliga Femenina Challenge. El Talenom Buet Mataró no aixeca cap a la Lliga Femenina Challenge. El 2024 comença per les d'Enric Cervera amb una derrota molt dura a casa davant el Leganés per 43-80. Les madrilenyes van encarar el partit al primer quart gràcies a un parcial de 12-28. En el segon, les mataronines van millorar en defensa, però van ser menys eficaces en tasques ofensives. Això feia que al descans les visitants guanyessin per 20-41. A la represa es va mantenir la tònica de la primera part. El Leganés, que no necessitaria massa més per sentenciar el maig, va anotar 22 punts al tercer quart i Javier Fort aprofitava per dotar de minuts a les menys habituals. En el darrer període, 11-17 de parcial per situar el 43-80 final. El tècnic del Talenom Buet Mataró, Enric Cervera, sent orgull de l'actitud de les jugadores, però és crítica amb el joc. Leganés ha guanyat molt bé, és que han jugat molt bé bàsquet elles també, i en final de possessions ha acabat ficant, de posar bones defenses nostres. Amb el tema dels rebots ofensius sí que ens han fet molt de mal, ens han agafat molts, a mitja del portal hi ha 11, no sabem els que han acabat, però han acabat amb moltíssims rebots ofensius. I nosaltres amb atac ens està costant molt ficar. Va haver un moment de temporada que ficava molt i molt còmodes, i ara està clar que hi ha un bloqueig mental amb el tema de ficar que ens està costant, no? I llavors doncs, ens permet no acabar de competir quan, com toca. Les mataronines encadenen 5 derrotes consecutives i s'allunyen d'una permanència que sembla, a hores d'ara, una utopia. Sumen dues victòries en tota la competició, precisament la diferència que hi ha amb el Piquen Claret, equip que marca la salvació. La setmana que ve, el Talenom Buet Mataró s'enfrontarà a l'Alterener San Alcáceres d'Extremadura, terceres classificades, i ho faran a domicili. I qui també perdia, probablement és la derrota més sorprenent de les tres, és el Mataró per Buet, que portava una temporada immaculada fins ara. Sí, cauen per 72-101 a casa davant del Tiburon Castelldefels. Mario Lausami lamenta aquesta derrota perquè diu que
tot i que l'equip porta una temporada brillant amb dos títols i segons a la classificació, han perdut d'una manera contra el tercer classificat que li genera dubte i li fa reconèixer algunes mancances al seu equip. El Mataró Parc Boet comença l'any amb una derrota, tot just la segona en Lliga, però rebent més de 100 punts a casa davant el Tiburón Castelldefels. Tot i això, els mataronins es mantenen a la segona posició per davant dels de Castelldefels, que es troben a dues victòries del Boet. Imanol Martínez ha estat el jugador local més destacat, amb 22 punts i 7 rebots. Pels visitants, dos jugadors van arribar als 20 punts i 4, van assolir els dos dígits d'anotació. Doncs horrible. Realment ens han passat per sol en tot el sentit, en tots els aspectes, i han sigut molt superiors i nosaltres avui hem demostrat ser un equip molt, molt feble. Avui hem demostrat ser un equip en què tenim moltes deficiències. Resultat final de 72 a 101 en una tarda per oblidar i pensant ja en el partit de la propera jornada enfront les Castell, el quart classificat. Passem a l'hoquei patins, també parlem de derrota, derrota de diferència, però clar, quan passa per la Blaugrana, Oriol, és molt difícil treure'n un empat. Al final, doncs, el Mataró va anar a donar la cara. El Club Hoquei Mataró perd clarament per 7 gols a 2 al Palau Blaugrana davant del Barça. Estem parlant de l'hoquei Lliga, un partit complex perquè els barcelonins ja es van començar imposant amb un 3-0 inicial que encarrilava el partit. El portuguès João Rodríguez va fer 4 gols i Cusacs i Lladó van fer els dos gols mataronins. Proper enfrontament per l'equip de Joan Carles Badillo, importantíssim, dissabte a la tarda a Madrid davant del Ribas. Aquest sí, un rival directe en la lluita per la salvació. Últim contra penúltim a la classificació, tots dos empatats a 8 punts. Supone el segundo de esta noche en el Palau Blaugrana, marca João Rodríguez, su gol en Liga número 19. La nota positiva ens la porta el Vilassar de Mar en futbol i de quina manera? Guanyant davant del Reus, un partit que semblava que s'empataria, al minut 94. Gol pel Vilassar, que torna a sumar 3 punts, 2-1. Partit èpic per estrenar el 2024 al Xevi Ramon. 2-1 el resultat final entre Vilassar de Mar i Reus per tancar la 15a jornada. La primera part ha començat amb la primera diana del partit, obra d'Aaron Bocardo, al rebuig d'una centrada llunyana. Remat fort i potent, impossible d'aturar per Àlex Verdejo. Els visitants reaccionaven, però les més clares venien dels vermells i blancs. Els següents 45 minuts mantenien la tònica de com havien marxat els vestidors. El Reus es faria amb el control del joc i de mica en mica anul·laria cada cop més el seu rival. El gol vindria en una jugada molt enrevessada dins l'àrea que acabaria convertint Pol Benito a falta de 5 minuts pel final. Però el Xevi Ramon esclataria d'emoció amb el remat d'Àlex Montalbán que posava el 2-1 definitiu a la vora del xiulat final. Estava difícil i amb el gol doncs, estava tot bastant complicat, però bueno, per treball i per talent i per esforç i per voler buscar aquesta victòria, doncs al final ha acabat arribant al segon gol que ens fa que estiguem molt feliços. Amb aquesta diana, el Vilassar de Mar és equip de play-offs. Tant Vilassar com Reus jugaran la 16a jornada com a locals, els del Maresme contra el Sant Cristòbal i els del Baix Camp, Altona. Avui, Oriol, recobrem les tertúlies, per tant, aquí uns instants ens toca l'esportiva. Mirarem què ha estat el millor, el més destacat d'aquest 2023, quins anhels tenen els responsables esportius de cara a aquest 2024 i fem una mica d'anàlisi d'aquesta jornada esportiva del cap de setmana. Fins ara, doncs. Vagi bé. Passat Reis i davant d'aquests propers dies on el temps canviarà i molt, avui hi ha una peça de l'arxiu que ens ve pràcticament feta a mida perquè Pep Andreu parla una mica de tot. Del 2009 parlem d'una cavalcada de Reis que va portar no pluja sinó neu i d'unes temperatures que evidentment doncs, també van baixar moltíssim. Exacte, sí, reculem 15 anys enrere, el 2009. Anem a la data del 6 de gener, del 6 al 7 de gener. És els Reis, com molt bé dius, van portar
neu. Aquest any van portar una mica d'aigua i ara es portarà molt de fred, sembla ser, i ja el comencem a notar. I el 2009 ens van portar l'endemà de la cavalcada neu, nevada important a molts llocs de Catalunya, en el cas de Mataró i el Maresme, enfarinada maca també a les zones més altes. És a dir, el dia 7 de gener, la gent es va despertar i va veure per la finestra i pels balcons que el terra estava emblanquinat. Sobretot, com diem, a les parts altes de Mataró, de bona part de la comarca, la zona de Can Bruguera, la cornisa, va fer que molta gent agafés el cotxe amb precaució i anés fins a Can Bruguera per tocar neu, tirar-se boles i aquestes coses i fer algun ninot també. Per tant, estem parlant d'un esdeveniment poc habitual, perquè no neva habitualment a casa nostra, a cota zero, a bocada mar, i per tant és de celebració com passen coses d'aquestes. I de Ramon Morrosiu, perquè passa tants pocs cops que ens en recordem dels anys i fins i tot de la quantitat. Exacte. Mira, la neu va quallar a partir dels 200 metres. Aquí, al centre de Mataró, veies que queien volves, però no quallaven, es desfeien al toc a terra. Però en canvi t'anaves una mica més amunt, a partir dels 200 metres, que no és gaire, i ja tenies una bona enfarinada. A més, a la notícia hi intervé en Quim Serra, que és, i era també en aquella època, el meteoròleg del Consell Comarcal del Maresme i el nostre meteoròleg de referència. I ell ja explicava per què havia nevat, on havia nevat, i que, atenció, avisava que a mitjans de la setmana baixarien molt les temperatures i, per tant, hi havia possibilitat que repetissin nevades, però com a mínim baixarien les temperatures. Si fa o no fa, una situació com la que tenim aquesta setmana, que ja ens anuncien que de cara a mitjans d'aquesta setmana passarem més fred del que ja tenim avui, i que venen pluges, a més. Molt bona nit. Els Reis deixen un paisatge bucòlic impressionant en el seu pas pel Maresme. A la serralada litoral s'ha llevat nevada. La neu ha quallat a partir dels 200 metres i es manté l'alerta fins divendres, amb especial atenció a la matinada de dijous. L'Ajuntament, per la seva part, ha activat un paquet de mesures per fer front a la nevada. Estampa pròpia dels Pirineus. Mataró, com diversos punts de la comarca, s'ha llevat de color blanc. A 200 metres sobre el nivell del mar ha nevat durant la matinada i la neu ha quallat en tota la serralada litoral. Han estat molts els que s'han acostat, per exemple, a la cornisa o en d'altres zones per veure la neu, tocar-la i fins i tot jugar-hi. El sol tímid ha començat a desfer la neu dels arbres, però al migdia es mantenia l'espectacular panorama. La neu potser no acaba aquí. Des del Consell Comarcal del Maresme es preveuen precipitacions pels propers dies i, concretament, neu la matinada de dijous a divendres. Aquesta onada de fred es manté fins a principis de divendres, fins a primeres hores del matí de divendres. Fins aleshores, qualsevol precipitació que es produeixi aquí al Maresme serà en forma de neu, inclús a la mateixa línia costanera. El que passa és que cal que hi hagi precipitació. Això segurament passarà, és molt probable que passi aquesta propera matinada, és a dir, aquesta matinada de dijous, i a últimes hores de dijous s'anirà configurant una situació de llevant, que tothom sap és una situació que aquí acostuma a portar aigua o neu en aquest cas, i per tant la nit de dijous a divendres és possible que pugui nevar. A partir dels 300 metres la neu va quallar perfectament, per sota d'aquesta cota la neu no ha arribat a quallar pràcticament en tots els indrets. També a primera hora del matí s'ha pogut veure una capa fina de neu a la platja de Calella. Ha nevat a Arenys de Munt, als Tres Turons, a la cota 400. La neu també ha fet tallar un tram de carretera a la C-1415 entre l'Argentona i la Roca. Això era el 2009. Exacte. Ara, com bé deies, avui ja fa fred, demà en farà més, passat en farà més, plourà. Veurem si repetim aquestes imatges que hem vist i hem de pujar a la cota de 200 metres una altra vegada. Qui sap, però en tot cas és bo recordar que aquesta és la secció de l'arxiu, que recuperem notícies de fa anys, per tant que la gent no es pensi que això que acabem d'ensenyar és d'ara mateix, que hi ha nevat a la cornisa, a Can Bruguera i en zones altes de la comarca. Però, a veure... És d'aquestes vegades en què les notícies de l'arxiu, Pep, s'assimilen tant a la realitat d'avui dia que fins i tot a vegades pots pensar, mira, no fa tants anys, 15. Per això ens ha fet gràcia recuperar-la, precisament. Fins demà, Pep. Fins demà. Abans de passar a aquesta segona part, a aquesta tertúlia esportiva, repassem les notícies que avui ens han acompanyat.
Les mascaretes tornen a ser obligatòries. Ho seran únicament als centres de salut davant l'augment de virus respiratoris. És la mesura que pren la Conselleria de Salut. La pluja no impedeix que la cavalcada surti als carrers de Mataró, tot i que en deslueix la seva presència. Coco Jean Davis i Dani Nello toquen amb la Big Band Jazz Maresme per començar l'any, omplen el Teatre Monumental. El 2024 no comença bé pel bàsquet mataroní, 3 derrotes en 4 partits que deixen tocats els equips. Fins ara, doncs, aquesta segona part amb aquesta tertúlia esportiva.